Canviem de tema. L'Associació de Productors de les Illes Balears, APAIP, s'ha reunit avui amb la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol. Durant aquesta trobada s'ha tractat la situació actual del sector audiovisual. Jaume Rodríguez, president de l'associació, acompanyat de membres de la directiva, ha estat rebut per la presidenta del Consell. A l'encontre també hi han assistit el director de Televisió de Mallorca, Albert Travesset, i la directora general de Ràdio i Televisió de Mallorca, Mari Sagoñi. Els representants del sector audiovisual han expressat el seu suport a Televisió de Mallorca per la seva aposta per les petites i mitjanes productores de Mallorca i pel seu contingut de proximitat. Han demanat també diàleg entre les institucions per tal d'aclarir el futur del sector audiovisual. Som una indústria de futur, ho diu tothom. Som una indústria de nou jaciment d'empleo, som una indústria de noves tecnologies i que tenim molta sortida. Per tant, només demanant que en la inversió que ja s'està fent i donant molta estabilitat, nosaltres farem camí per donar suport a l'economia de les illes, donar suport al sector turístic i tirar endavant.